¿No hay ninguna boda aquí ahora? Que és l'Església del Pi, per això. L'Església del Pi? No, em sembla que no. Jo he quedat en casar-me a l'Església... Ui! Això és l'Església del Pi, oi? Sí, és el Pi, sí. És que no ho entenc, això. Vostè fa rato que és aquí, senyora? No sé, equivocada d'iglesia. Ah, és que no ho sé, el Pi. El Pi, bueno, el Pi és aquí, És que no ho sé, perquè el meu pare ha anat a aparcar i m'ha deixat aquí amb un taxi, perquè estava molt nerviós l'home. Bueno, doncs... I no veig cap nuvi, no hem vist més cotxes aquí de nuvis i així, de cosa que es vegi casament. No, però no sigui la catedral. No, la catedral és la de les Oques. Sí, a Sant Felip Neri. No ho sé. O Belén. És que no sóc d'aquí, no, però jo vaig venir aquí, hi havia una plaça, parlar amb el capellà. Sí, jo ara és d'esperar que vingui la família. Una plaça també, Sant Felip Neri també és la plaça. Jo el que m'haig No hi d'esperar... havia una font? Sant Agustí també. Ah, a veure. Oye, què ets aquí, tu? Aquí em caso jo ara. No, si es que a mí, yo también me caso aquí. És que està tancat. ¿Cómo que está cerrado esto? Però t'has equivocat, aquí no sé què... Oye, perdona, esto no soy de aquí, ¿esto es la iglesia del Pino? L'Església del Pi, però m'hi caso jo, i aquesta senyora diu que és tancada, l'Església. Pero cómo, bueno, pues espérate, tranquilízate, hija, ahora no abrirás. Aquí el que estem fent és el ridícul, si vols que t'ho digui el ridícul estem fent. Escúchate un momento, por favor, escúchate Sí. un momento, no me ponga nerviosa a mí también, ¿eh? Seguro que a ti te toca la primera y después voy yo. A ver si me No, entiendes. no. És que és un ridícul, això, arriba aquí... Es que entierran a la una. Sí, pero sí se te han dicho que nos casábamos, ¿cómo van a cerrar? El señor párroco igual está aquí buscando horario. No, ¿y el Paco dónde está? Bueno, ¿Qué pasa? ¿Tú también te casas con nadie? Ahora ya no es boda casarse en una iglesia. tú te casas en otro sitio. Dígale, por favor. Yo me caso aquí. ¿Cómo te casas aquí? Aquí és l'Església del Pi. Jo no soc de Barcelona. Ni jo soc de Barcelona. Aquesta és l'església del Pi. Jo sempre Sí. dic el Nova i la Geltrú. I he vingut aquí expressament per casar-me, he tancat la botiga. Què et penses que he vingut jo a fer què? A casar-me? Escolta, no saltàs Jo em caso a l'altar major i me l'han No, guarnit. maca, l'altar major m'hi caso jo. Què t'has pensat? Però si és que tu quina hora... Jo t'he de casar a les 12. Però deuen haver-hi molts altars, nena. Però jo em caso a l'altar major. Jo he contractat, m'he fet posar flors, tinc el vídeo encarregat, el Doncs jo fotògraf, també, que tot. penses que em caso, a veure si penses que em caso amb uns matorrals, jo, clar, que em vingui a fer posar flors. Perquè esteu aquí. Bueno, això sí que no pot ser, eh? Si és una No, pel·lícula, dic, ai, fan no, una fill meu, quina pel·lícula. Jo no ho sé si fan una pel·lícula, jo no en faig cap, m'entens? Jo he vingut a les 12, he arribat 5 minuts tard. Soc de fora, el meu pare ha posat el cotxe allà en un pàrquing. M'ha posat en un taxi perquè ningú em veiés, i miri ara quin ridícul més espantós. No ho sé. Fora, jo no vull saber res de vosaltres. Mira com tinc el ràbia. Home, jo estic bastant nerviosa, si vols que li digui ja. Mira, este el novio tuyo. Ve una altra núvia! ¿Dónde es tu novio? Mi novio. ¿De Córdoba? Sí. Ay, no, pero... Es de Córdoba. ¿Cómo que es de Córdoba? ¿Quién es de Córdoba? Mi novio. ¿Tu novio también es de Córdoba? No, porque era todo amiga. Ah, pues, i escolta, d'on és el teu nòvio? També estic molt de nerviosa. Mira, guapa, el numeret. mira. Què? Me l'espreva. Me l'espreva. Me l'espreva. És el novio. ¿Qué pasa contigo? ¡No le peguis! Com que no li peguis?